I tenim també en Jordi Travesset, el presentador del concurs més glamurós de Sabadell, el Quiz. I de glamour m'agradaria parlar avui, perquè avui és 22 de febrer i d'aquí unes 12 hores més o menys s'entregaran els Premis Òscar 2015. I he pensat predir-los. L'Òscar a la millor direcció. Són les vostres signatures, tant en el sobre com en el paper. Ho deixarem així, segellat. L'Òscar a la millor fotografia, l'Òscar a la millor actriu de repartiment, l'Òscar a la millor actriu, l'Òscar al millor actor de repartiment i l'Òscar al millor actor. Són 6 prediccions d'una cosa que passarà d'aquí 12 hores. Aquestes prediccions estaran visibles durant 24 hores. Si passegeu per Sabadell, veniu a Tècnics i ho podreu veure. D'aquí 24 hores obrirem la caixa, a veure si els Òscars coincidiran amb les nostres prediccions. No s'ho perdeu.